En una base de dades, l'habitual és que les diferents taules comparteixen caps entre si. Anem a posar un exemple per entendre-el millor. Aquí tenim aquesta base de dades que conté 4 taules diferents: clients, factures, productes i vendes ingressos. Si obrim clients, per fer-li un cop d'ull als camps que conté, veiem que té un codi pels clients. Tanquem, ara obrim factures i veiem que té un nombre de factura, que seria la seva clau principal, però compte, perquè també té codi client. Aquest codi client, amb tota probabilitat, és el mateix que tenia a la taula de clients. Tanquem aquí. Anem als productes. Veiem que n'hi ha una referència, que serà la clau principal, i que identifica de manera unívoca cadascun dels productes. Finalment tenim una altra taula, que és vendes ingressos, i compte perquè a banda de la seva clau principal del codi de la venda, veiem que fa referència al nombre de factura, recordem que a la taula de factures tenia el seu propi codi, i que fa referència millor dit, a la referència dels articles, que hem vist que ens els trobàvem aquí. Als productes veiem que aquestes referències sembla que coincideixin, són les mateixes. Probablement és perquè es refereixen, amb tota seguretat, perquè coincideixen i es refereixen als mateixos articles. Aleshores, com podem lligar tot plegat? Perquè aquest és el gran avantatge que ens ofereixen les bases de dades. És a dir, que interrelacionen la informació. Aleshores, el que fem aquí és vindre a Tools, Relationships. Abans de començar, però, vull fer un petit incís. Quan és més convenient fer les relacions, establir les relacions entre les taules? Abans de començar a inserir els registres a les taules o després d'haver afegit ja aquests registres, aquesta informació a les taules? Bé, en principi això és irrellevant. Sí que és veritat que si fem les relacions abans de començar a inserir les dades, el que ens evitarà seran incompatibilitats entre els camps d'una taula i una altra. Ben aviat veurem algun exemple quan fem les relacions, quina mena de problemes es podrien trobar. Però si establim dades coherents entre les taules que es relacionen, no hauríem de tindre cap problema tampoc. I aquí tenim les 4 taules que té la nostra base de dades. Agafem i anem a afegir totes elles. Les tenim ja sobre el nostre tauler, tanquem aquí. Si per qualsevol raó se n'oblidés afegir una o volguéssim afegir una altra posterior, des d'aquí, clicant aquí, podríem seguir afegint. Anem a situar-les ben separades, amb una mica d'espai, i obrint-les bé perquè puguem llegir els camps. Amb comoditat, tenim aquesta de factures aquí, que anem a obrir-la una mica més, i finalment la dels clients. Veiem a més que a cadascuna de les taules hi apareix quina és la clau principal. D'acord? Aleshores, veiem que els clients tenen un codi de client. N'hi ha més taules aquí que continguin un camp que es digui codi client? Aquí mateix, a les factures, tenim codi client també. Aleshores vol dir que cada client que tingui una factura ha de ser un client que tenim enregistrat aquí. Bé, doncs anem a relacionar-les. Venim aquí i lliguem aquesta amb aquesta, després d'arrossegar soltem i s'ha creat una relació. Compte, veiem que és una relació en aquest cas d'1 a n, a moltes. Vol dir que aquí donem d'alta als clients, és a dir, els donem d'alta una vegada, d'acord? Tenim 3 clients, doncs tindrem 3 registres i, òbviament, cada registre pot tindre una infinitat de factures relacionades. Un client no només pot tindre una factura, pot tindre moltíssimes. Aleshores, per cada client pot tindre un número indeterminat, per un n. Anem a fer doble clic, aquí seleccionem i amb el botó dret cliquem Edit, perquè anem a configurar-lo d'una altra manera. Això són les opcions per actualitzar i això són les opcions per esborrar. El que ens interessarà, per tal de relacionar completament les nostres taules, és per un costat, demanar l'actualització en cascada i per un altre que s'eliminin en cascada. Vaig explicar què significa. Això vol dir que si, per exemple, jo tinc aquí un client i aquí tinc factures d'aquest client, si jo canvio una dada d'aquest client, es canvia també a les factures d'aquest client.
D'acord? Puc tindre, per exemple, canvio la referència del client, doncs es canviarà automàticament aquí, o qualsevol dels camps que identifica el client, i el mateix passaria si les borro. És a dir, si jo esborro el client, totes les factures associades desapareixeran automàticament perquè ja no m'interessa el client, ja no el tinc a la meva base de dades. Aleshores, m'interessa que estiguin ben interrelacionats. Li donaré OK i ja ho tinc. Anem a lligar de la mateixa manera totes les taules. Dona igual quina taula es relaciona amb quina altra, però l'interessant és que mai es quedi cap despenjada. Aleshores, anem a veure, per exemple, aquí tenim el nombre de factura. Aquesta clau principal ha d'aparèixer en alguna altra taula amb molta seguretat. I si venim aquí, per exemple, a vendes ingressos, jo ja veig que hi apareix el nombre de factura. Compte també perquè podria no tindre el mateix nom, això no importa. Si aquí, per exemple, posés nombre de factura i aquí posés factura, però jo sapigués que és el codi de la factura, i això ho puc saber obrint la taula principal, jo puc vindre aquí i des d'aquí obrint la taula de factures i veient, mira, aquí tinc els nombres de les factures. Bé, vinc a vendes ingressos. Aquí, mira, nombre de factura. Doncs sí, és el mateix camp. Doncs ja directament podria vindre aquí a relacionar-les, però casualment se diuen igual, amb el qual és molt més fàcil, i aleshores el que faré serà agafo aquesta, l'arrossego i ja el tinc relacionat. Vaig a posar això aquí perquè es vegi millor. Bé, entre factures i vendes ingressos també vaig a configurar-la, botó dret, edit, i vaig a demanar el mateix, actualització i esborrat en cascada. Ho tinc. Finalment, tenim aquí productes. I vaig a veure, veig que aquí té una referència i aquesta clau principal veig que aquí també la tenim. Aleshores, aquests productes apareixen a les vendes i ja dic, si tinguéssim algun dubte, el que podem és obrir les taules i comprovar que és el mateix. Arrossego aquest camp fins aquí, igual que hem fet abans, botó dret, edició, actualització i esborrar en cascada. OK, descem i ja ho tindríem. Què pot passar? Quins errors ens podrien trobar quan estem configurant les relacions? Doncs que vulguem lligar dades que no estiguin relacionades. Per exemple, jo aquí tinc un nom d'article i aquí tinc, per exemple, la referència. Aquesta referència que no és, per exemple, vaig a esborrar aquesta per fer una prova. Vaig a esborrar i imaginem que penso que aquesta referència del producte en realitat està lligat amb el nom de l'article. Doncs jo podria intentar lligar això amb això. Què passa? Doncs que aquest tipus de relació és impossible, em diu. No té sentit, ell mateix no acaba de veure que l'una i l'altra coincideixen. És a dir, jo hauria de trobar una clau principal que no es repeteixi i lligar-la amb una altra. I a banda de tot això, ha de tractar-se del mateix tipus de dades. Per exemple, jo no puc intentar lligar un camp que en una taula sigui de data i que en una altra taula sigui de número o que sigui de text, perquè òbviament no van a coincidir i no me'l permetrà. O per exemple, vaig a tancar aquí, no guardi els canvis, vinc aquí i imaginem per exemple que aquí els productes tinc aquests d'aquí, però el que vaig a fer és que des de les vendes ingressos vaig a inventar-me una referència nova d'article que jo no tinc. És a dir, vaig a dir per exemple que aquí tinc la PP10. Vaig a deixar-lo i jo vinc aquí i els productes, jo sé que la PP10 no existeix, no està aquí, és a dir, això no existeix. I ara, en canvi, me'n vaig a les relacions i dic, mira, escolta, aquesta referència vull que me la lliguis amb això. I què és el que passa? És que la veurem que ens dona l'errada i em diu que això no té sentit. Per què? Perquè estàvem tota l'estona dient que, per exemple, quan tenim un client que apareix una vegada a la taula clients dotat d'alta, aquell lliguem amb factures i aquest client pot aparèixer una infinitud de vegades. Un mateix client pot tindre moltes factures. Però què és el que passa? Jo el que no puc tindre és una venda d'un article que no està enregistrat a la taula dels productes. Jo li estic dient que aquí, en aquesta taula, al que jo li he posat el número aquest, el PP10, que no existeix, quan jo el lligo me diu, escolta, aquestes vendes no poden ser d'aquests articles, perquè en els articles que jo tinc donats d'alta, el PP10 no existeix. És a dir, que no són els mateixos, no el pots lligar.
Aleshores, seria totalment impossible. Quan es passi això, el que hem de fer és anar a les taules, revisar la correspondència de l'un i l'altre i veure quin problema pot haver-hi. Això, per exemple, en comptes d'això, posaríem un altre que sí que teníem, per exemple, el Peperón recordo que sí que el teníem, no sé si era l'original, però vindríem aquí i vindríem als productes, sí que està el PP9, com que coincideix a tots dos llocs, vindria ja les relacions, intentaria fer el lligam i no hi hauria el més mínim problema. Vindria l'edició, diria que s'actualitzin i s'esborrin en cascada i sense cap problema. Compte amb el tema de les relacions, recordeu que es tracti del mateix tipus de dades, és a dir, no podem lligar un número enter amb un boolean o un de text amb un de moneda, i també que si tenim una clau principal i aquí tenim un n, és a dir, una relació d'un a n, doncs aleshores a la taula de la n aquesta ha d'estar enregistrat, ha d'estar donat d'alta l'article de l'1. És a dir, jo aquí, torno a repetir l'exemple, tinc clients donats d'alta i tinc factures d'aquests clients. Jo el que no puc fer és tindre una factura d'un client que no existeix aquí, perquè ha d'aparèixer una vegada aquest client aquí com a mínim donat d'alta perquè jo pugui tindre una factura d'aquest client. Si no, no té sentit. Potser esteu pensant que aquest tipus d'incompatibilitat té a veure amb el fet de que hem inserit dades abans. Ja comentava que inserir les dades, registres a la informació de les taules abans o després de fer les relacions és més o menys irrellevant, i sí que és cert que aquesta incompatibilitat entre les dades que n'hi ha a una taula i una altra és derivada de que tenim ja registres inserits. Però aquest problema el trobarem sempre. Per exemple, suposem ara que tinc, com dèiem, aquestes vendes ingressos i ara resulta que a la meva taula vull afegir un nou registre al que li diré 47, nombre de factura, doncs li vaig a posar, per exemple, 20, i referència me la vaig inventar, vaig a posar una que sé que no existeix, com AA2. Aquí poso una quantitat qualsevol, 90, un preu qualsevol, 0,10 i un percentatge qualsevol, el 0,5%. I de seguida, com veiem, també ens salta l'avís. M'està dient que no té ningú sentit això, perquè aquesta referència no existeix. És a dir, que aquesta mateixa comprovació no només la fa quan fem les relacions, sinó que també, un cop totes dues taules estan relacionades, també anirà fent la comprovació cada vegada que intentem afegir un nou registre. Si jo estic dient aquí que jo he fet una venda d'una referència d'un article que no existeix, òbviament saltarà l'alarma. Aleshores, la manera serà, doncs, substituir-lo per un altre que sí que existeixi. Aquí ja podria vindre aquí i tancar sense cap problema. I aquí veurem que roman al mateix lloc, s'ha desat sense cap problema. Per què? Perquè no existeix la incompatibilitat. Una altra opció hagués estat donar d'alta aquest nou article, l'article amb la referència A2, a la taula de productes, a la taula d'articles. Ja tindríem donat d'alta un article nou que pot aparèixer aquí sense cap problema. Per això és tan important mantindre la coherència entre les taules i per això deia que és més o menys irrellevant quan fem les relacions, abans o després de començar a inserir els registres. Al final, la coherència sempre l'hem de mantenir.